havia fet una cosa així. Senyor Vives, no pot fumar. El càncer m'està matant, això és més igual, home. Em sap greu, però les normes són les normes. Estem en una escola, així no es pot fumar. Doncs sí, clar. La disciplina, el prestigi. Abans que me'n diagnosticaren, jo era un empresari important. Feia més hores que un rellotge per a donar-li al meu fill la millor educació i ni tan sols han sigut capaços de protegir-lo. Quan la meva dona i jo ens hem alçat, jo no estava a casa. El Callester García no era un d'ells, precisament. Parava de parlar igual que és aquella dona, jo ens l'havia vist abans, però quan? On? Ens preocupa molt este canvi tan brusc en el rendiment acadèmic de Martí. Mai havia suspès cap assignatura, sempre havia segut de traure bons noms. O sé, he parlat amb Marta, la seva tutora del curs passat. I m'ha comentat que estava molt contenta amb ell. A part, és la primera vegada que es nega a la classe. Ja n'hi va començar el tractament. I com que no podíem dissimular les anades i vingudes a l'hospital, van decidir que havíem de ser sincers amb Martí i explicar-li què li estava passant a son pare. No volíem engoixar-lo des del que tocava. Martí està molt unit a son pare. No hi hagueren dir res de seguida, avui ha començat a fer-se preguntes. Sí. El tractament és molt dur i moltes voltes em deixa esgotat. A convertir-se en un líder. Cuida't molt, Ricard. Caceres. No, Pérez. No podia ser que la pell li fera aquella corta fosa. Semblava que a sa casa no es llevava. És de veres que t'ho vas inventar tu? No sé. Potser algun dia ho diguera sense voler i tot el món s'agarrara a dir-ho. Ell estava ben convençuda que n'hi havia sigut tu el responsable. M'agrada parlar amb tu. Aleshores, tenia 15 anys i era prou gamberro, saps? Este sempre s'entretenia a les dutxes. No eixia fins que la resta de companys ja se n'havien anat. Aleshores, quan es va quedar sola, sí que es va molt intentant per passar. Sí, tots això és fer molt diferent, no disculpe. Amb 15 anys tenies l'enteniment suficient per a saber que allò no era correcte. Que no el reconec. Posa en la pell aquella pobra xica i entra en calfrets. Què feia ella mentre la tenia tancada? Queda com si s'haguera tornat boja. Crec que va ser llavors quan es van donar compte del patiment que li havien causat. Ningú deia res. Evitava mirar-los a la cara. No així corrents cap a dins. No patisquis, no. Més. Només ha sigut un marit. Anna, escolta'm. Un mal pressentiment. El bo que ara precisament d'eixa dona hagi tornat a entrar en la meva vida. Martí li ha llançat una pedra a una companya de classe. Ha faltat ben poc per buidar-li un ull. I com està ella? Elisabet ha perdut el coneixement. L'ambulància se la ho ha d'emportar. Li hauran de posar. I on està Martí? Després de l'agressió estava fora de si i ha intentat fugir. Si no arriba a ser per estar preparat, s'haguera pogut fer mal a ell mateix o a un altre alumne. Ella ho hauria pogut evitar i en canvi no ha pogut ni un dir. Des de que arriba que no para de llançar acusacions infundades contra Esther. No parli en la meva dona com si jo no estiguera davant. Per favor, Ricard, tranquil·lissa't, eh? És que a voltes el tractament i seguís el posa un... Però què no posa? Què està fent? Vaig parlar amb Elisabet i em va explicar que ella no li havia fet res, que en realitat era Martí qui explicava amb ella. Això no és veritat. Per què no ens vas avisar? Perquè vaig parlar amb Martí. Ricard, t'assegura que se'm trenca el cor veient d'aquesta manera. Però et promet que quan tu ja no estigues, no m'apartaré del costat de Martí. Que l'acompanyaré i el recolzaré en tot el que passa. Volem 30 anys per imaginar com es venjaria de mi si tornava aquí de davant. I vostè està convençut que tracta de fer-ho a través de Martí, valent-se del seu estat d'ànim actual per manipular-lo i fer que es faça mal a ell mateix o als altres. Estic convençut. Ha de reconèixer que la seva versió dels fets és un poc rocam. Ei, Sant Vicent, quédate! Vine, trec la boca! Gracias.
Segons el senyor Vives, quan vostè era adolescent, va intentar esclafar-li el cap amb una pedra. Aleshores sembla que s'ho va repensar. Però ara, 30 anys després, el senyor Vives està convençut que vostè vol acabar la feina amb el seu fill Martí. Però en aquest cas Martí se n'aniria amb un expedient disciplinari. Li costarà molt trobar una escola tan bona com esta que el vulga matricular. Qui és la teva família? Si tens parella, xic o xica? Jo fa molt anys que no soc xica. Ja ens ho imaginarem. Sembla que no ens conegues. Són tots una colla de dos. I quan m'apuntaven amb la llanterna, la llum m'enxegava. De sobte, vaig notar una cosa pegalosa que em baixava per l'esquena. De sobte, vaig notar el seu alè a la cara. Era Ricard. Reia. Oh, my dreams fulfilled. For my darling, I love you. And I always